Doncs per analitzar la situació en concret que es viu a Tunísia, ens acompanya al plató Senén Florença, president executiu de l'Institut Europeu de la Mediterrània i també exambaixador de Tunísia del 2000 al 2004. Gràcies per acompanyar-nos, senyor Florença, al plató. Molt pendents d'aquest atemptat nou terrorista que hi ha hagut a Tunísia i que, si ens anem una miqueta enrere, veiem al març un nou atemptat contra el Museu Bardo, ara un altre a dos hotels turístics. Està clar que el punt de vista del terrorisme que busquen és el sector de la indústria turística. Sí, evidentment no és pas cap casualitat que hi hagi aquesta seqüència d'atemptats. Per desgràcia, jo crec que continuaran, o almenys intentaran tornar-los a fer, perquè els moviments jihadistes, d'Estat Islàmic i els altres, ataquen la possibilitat de que en el món àrab i musulmà hi hagi una experiència reeixida de la construcció d'un sistema democràtic, modernitzant, que és l'antítesis d'aquest sistema embogit que ells volen muntar, de tornar 10 o 12 segles enrere, i per tant, diguem-ne, clar, és l'antimodel, i per això ho ataquen. I ataquen el turisme perquè ataquen intentar ofegar econòmicament el país, però no només, ataquen el Bardo perquè té una simbologia important. El Bardo, a més, és el lloc on hi ha també el Parlament, per tant era l'atac contra la democràcia directament, i el Bardo és el principal museu, el més important en el món, de mosaics d'època romana, és a dir, una cultura preislàmica, que això ells diuen que és l'època de la ignorància i volen esborrar-ho, per ells la història comença amb el profeta, i és d'art figuratiu. Ja sabem el que els agrada de fer amb l'art figuratiu, sigui un Buda, sigui el que sigui, no? Per tant, hi ha aquest simbolisme. I, a més, atacant el turisme, també ataquen la influència i presència d'estrangers en terra musulmana que creuen que porta una influència modernitzant a la que ells són, òbviament, contraris. Per tant, és tot un conjunt de coses que ells ataquen per fer la vida impossible en els ciutadans tunisians que intenten, entre tots, construir un sistema democràtic i modernitzant el seu país. Com dèiem, és l'únic país àrab actualment amb una transició democràtica amb força èxit. Davant de cops com aquests que s'estan vivint, perilla aquesta fràgil transició democràtica que viu aquest país? A veure, jo crec que no hauria de perillar perquè la solidaritat dels altres països hauria de ser molt més important del que és. Però certament no estem fent el que hi hauríem de fer. Jo crec que Europa, sobretot, hauria de fer una operació massiva de suport a Tunísia, perquè és l'únic país que està tirant endavant un procés democràtic, i ho vol fer i ho fa en associació amb Europa, que és el seu principal partner comercial, d'on li van els turistes, d'on li venen les inversions, etc. I per tant, diguem-ne, ells ataquen aquesta vocació de Tunísia des de sempre, ve de molt lluny, ve de segles, de voler ser un poble obert, voler ser un país mediterrani amb vinculacions amb diferents cultures. La Tunísia moderna es construeix a partir, sobretot, de la independència, però ja abans. Primera, el 1861 és l'únic país àrab que aprova ja llavors una constitució a la moderna. En aquella època estan ja construint escoles no coràniques, sinó on s'ensenyen les ciències modernes. I després, sobretot a partir de la independència, ells intenten construir una nació, un país, Tunísia, sobre les bases de tota una antiga tradició de la monarquia hafsida, etc., al llarg dels segles, per cert, amb qui hi havia una especial connexió amb la corona d'Aragó, i acceptant l'herència dels númides, dels fenicis, que eren els cartaginesos, dels romans, dels otomans i la francesa inclús. És a dir, ells fan la lluita contra els francesos a favor de la independència, però en el fons ho fan amb els principis, diguem-ne, de la Revolució Francesa, no? És a dir, per tant, i són aquestes minories que es van extenent a poc amb l'educació al llarg dels decennis de gent modernitzant la que construeix aquest país nou amb aquesta vocació d'apertura.
Això avui, per exemple, després d'unes eleccions ja és el govern majoritari el que ho representa, amb el president Kayem Sebi, i això és el que ataquen els islamistes. Sigui com sigui, aquest nou atemptat també el que posa en evidència és errors, falles de seguretat en aquest país. Home, en un país com Tunísia, que bé, està lluny de les xifres espanyoles, que Espanya és un país molt més gran, però estaria més a prop de les nostres, no? Però que rep uns 8 milions de turistes a l'any, és difícil. Un senyor que vagi vestit mig de turista, com ha sigut aquest cas, que apareix a la platja vestit d'anar a la platja amb un parasol i que a dins hi porta l'arma. Un país on cada any hi entren 7 milions de turistes no es pot tancar absolutament, perquè és que tenen de viure d'això, no? I per altra banda, no oblidem que el problema més greu que té Tunísia avui és tenir al costat mateix Líbia, amb la situació d'absolut caos, descontrol, bandes armades de tota mena, armades amb tota mena d'armament que està disponible, igual que sigui armes lleugeres, kalashnikovs i tal, o un pot comprar el que vulgui allà, un bazooka, un tanc, en fi, tot l'arsenal del Gaddafi està desperdigat pel país a qui el vulgui pagar, no? D'allà els hi vindran molts de problemes, i sobretot si l'Estat Islàmic aconseguís crear un altre nucli de control territorial a Líbia, a més del que ja tenen entre Síria i Iraq, fora un perill gravíssim per Tunísia i de retruc per tots nosaltres. És a dir, Tunísia està a 3 passos d'Itàlia. És l'estret que separa aquestes dues grans conques que té la Mediterrània, l'oriental i l'occidental, no? L'estret aquest allí, de Sicília, el Cap Bon de Tunísia i Itàlia, la bota d'Itàlia i sobretot Sicília, bé, doncs hi ha 40 i pico quilòmetres, no? Tunísia, però, és el país que més persones més joves marxen cap a Líbia o altres països com a reclutats per entrar a formar part del jihadisme. Sí, aquest confesso que és un dels enigmes que jo trobo. Jo he viscut anys en el país i tinc quantitat d'amics i vaig sovint. Vaig anar-hi després de l'atemptat del Bardo per contemplar amb desolació que el museu no hi havia ni un sol turista, al cap de 15 dies, ni un sol turista. Al pàrquing per autobusos, que n'hi deuen cabre 50 o 60, ni un sol autocar ni autobús de turistes. Com és que hi ha tants joves? És veritat, és el país un dels països que més n'aporta. Jo crec que obeeix també que és un dels països on més han sembrat els que patrocinen el jihadisme, amb diners, amb predicadors, etc., justament perquè hi estan fent aquest esforç suplementari d'intentar ofegar aquest país que no pugui sortir-se del camí que ells li volen marcar tirant 7 segles enrere en lloc de mirar cap al demà. I per tant, diguem-ne, bé, doncs és aquesta acció en els barris, això m'ho explica molta gent amiga, no? Aquesta labor que fan en els barris simulant una acció social en favor de la pobra gent, etc., però que té una intencionalitat, diguem-ne, política, que no és política, que en aquest cas és directament criminal, important, i que arriben a seduir joves desorientats que, per desgràcia, sembla que existeixin en molts llocs. La percepció de tota aquesta gent que m'explica que vostè ha pogut parlar al país, a Tunísia, quina sensació tenen? Que això se'n sortiran? Que no? Que estem en un moment de topada i que no es pot anar més enllà? A veure, tot el procés democràtic de Tunísia s'ha dut a terme per la gent, per la societat civil. Inclús el fer fora en el dictador Ben Ali van ser els moviments socials els que ho van fer. La gent primer, és a dir, van ser les minories de joves modernitzants, etc., els que van protagonitzar tots aquests moviments socials, no? Després el general de la població va donar com a primer partit en qui votaven a Ennahda, un partit islamista moderat, però es van convèncer de seguida que allò era un desastre
que no controlaven els grups violents islamistes i que hi havia atemptats, hi van haver diversos assassinats de polítics, diguem-ne, laics d'esquerra a mans d'islamistes, i un comportament inclús, diguem-ne, de corrupteles, per no tirar més amunt, en tots els nivells de l'administració, amb la gent que massivament ells hi posaven a dins de l'administració, i els ciutadans van corregir. I a la següent votació que van fer, al cap de 2 anys, quan ja es va aprovar la Constitució i van haver les noves eleccions ja legislatives, han donat el vot majoritari als partits laics modernitzants i a les presidencials, al president Kayeb Sebi, que és un senyor gran, però bueno, que és un antic ministre de l'època del Bourguiba, i que tothom sap com pensa i que no té altra ambició perquè és un senyor que ja és gran i que l'únic que intentarà és fer les coses el millor possible pel seu país. Bé, per tant, doncs bé, les coses estan així. Aquesta minoria de gent més modernitzant ha anat fent una taca d'oli molt important. Tunísia és el país també més avançat, diguem-ne, dins del món àrab, modestament, no tenen recursos naturals, petrol o gas, sinó que ho deuen a la feina seva i dels inversors exteriors, molts d'aquí, com els dels hotelers, aquests dels que estàvem parlant, i s'han organitzat, i tot aquest moviment han impedit que hi hagués una deriva, primer per fer fora en el Ben Ali, van ser ells, i després per fer fora els islamistes, i després per impedir que fes una deriva altra vegada cap a l'autoritarisme, ho ha fet la gent organitzada, els sindicats molt històrics allà, els sindicats d'orientació absolutament laica, etc., els col·legis d'advocats, la Lliga dels Drets de l'Home, les patronals, bé, tota la societat civil organitzada, i aquesta continua militant a vetllar perquè no se separin d'aquest camí de progressiva construcció d'un sistema democràtic en aliança amb Europa. El problema és que els aliats, suposadament, aliats europeus, fem bastant poca cosa de veritat per ajudar-los. És a dir, amb la centèsima part del que estem enterrant a Grècia, amb la centèsima part, faríem tirar endavant Tunísia estupendament. Quin hauria de ser el paper, doncs, de la Unió Europea amb Tunísia? La política de la Unió Europea a Tunísia és correcta, és encertada. El que passa que jo acostumo a dir que, per desgràcia, treballem a escala de miniatura, com si féssim un petit model en miniatura i no a escala natural. És a dir, bueno, doncs s'ajuda a modernitzar les estructures administratives, polítiques, socials, etc. en el país, amb un cert finançament. El que passa és que aquest finançament, que ve a ser d'uns 200 milions d'euros a l'any, com a mínim haurien de multiplicar-ho per 10 perquè tingués un impacte. Vull dir que, clar, amb 200 milions d'euros a l'any en tot un país de 10 milions d'habitants no arribes a gran cosa. En canvi, doncs, si es fes, ja dic, una petita fracció del que estem enterrant a qualsevol... És a dir, a veure, pensem que la crisi de Bànquia ha costat de 50.000 milions, que la de Caixa Catalunya en va costar 20 i no sé quants mil. 200 milions ja es veu que no arriba gaire enlloc. Bé, ens hem de prendre les coses en sèrio i si volem que hi hagi països que segueixin la línia a la que nosaltres els invitem que ho facin com a aliats nostres amb unes societats més o menys de la nostra manera també i que ho fem junts, ens ho hem de prendre més en sèrio per ajudar-los. Sí, com sigui, no ajuda gens el que diem, la situació regional que viu a Tunísia, amb Líbia al costat, per exemple, per citar-ne només un. Vostè creu, senyor Florença, que la situació ara que està vivint Tunísia, amb cops molt mortífers, amb aquests 2 atemptats que hi ha hagut, estem parlant de desenes de morts, es tracta d'un jihadisme local, estranger, les dues coses? Tenen elements locals, com aquests nois que havien anat marxant cap a fer la jihad, inclús a Síria, etc. Però és evident que és un moviment orquestat, i finançat. I crec que, a més, els mateixos que durant decennis han finançat una versió extremadament reaccionària de l'islam i que ha donat com a fruit aquests moviments violents que ara inclús se'ls giren en contra, com els països del Golf, són els que haurien d'esforçar-se especialment finançant per arreglar el problema. És a dir, el que és evident és que, per exemple, en el cas de Líbia,
no hi pot haver cap intervenció europea ni occidental, perquè produiria uns efectes esgarrifosament contraris a la voluntat de posar pau i arreglar-ho. Passaria com l'Iraq. Per tant, doncs, posar ordre i pau a Líbia només es pot fer entre els àrabs, la Lliga Àrab i els països àrabs. I, home, ja dic, no sé si amb certa ironia, però ho dic en sèrio, a pesar que sembli una ironia. El desitjable fora que els que han finançat l'enredo, que han sigut els països del Golf, financessin una mica per desenredar-ho. Bueno, no sé, per exemple, podrien ajudar financerament a Tunísia. Home, també estaria bé, en lloc de finançar aquestes altres coses. Una última pregunta molt clara. Abans de marxar, vostè aniria de vacances a Tunísia? I tant, sí. No, escolti'm, anar per qualsevol autopista o carrer nostre és més perillós que anar de vacances a Tunísia. Vull dir, el risc que jo tinc de tenir un accident ara quan he vingut amb cotxe fins aquí és bastant més alt que el risc que jo tinc d'escaure just quan hi hagi un atemptat anant de vacances a Tunísia, cap problema. El risc és, ja dic, inferior al conduir un cotxe per qualsevol carretera europea. Ens quedem amb aquest missatge, senyor Senén Florença, president executiu de l'Institut Europeu de la Mediterrània i exambaixador de Tunísia del 2000 al 2004. Gràcies per aquestes explicacions que han servit de molt per entendre també quina és la situació que està vivint actualment a Tunísia. Gràcies per acompanyar-nos aquí al 2004. Gràcies a tots vostès i per la seva atenció.